parlant molt de la importància d'aprendre a mantenir-nos en català, perquè, esclar, això de canviar de llengua, especialment amb les persones nouvingudes, o les que ens sembla que potser no parlen normalment en català, és un dels causants que l'ús social de la llengua caigui en picat. Sí, i això ho hem de canviar. Hem d'aprendre a mantenir-nos en català. Però això no és fàcil, perquè arrosseguem molts prejudicis, ja ho hem dit. Nosaltres hem intentat explicar una miqueta quins són, però jo crec que ens caldria alguna cosa més, oi que sí, Jess? Sí. Per aprendre a desmuntar-los. Sí, perquè sempre és molt complicat trencar qualsevol prejudici. I jo conec una persona que treballa en el camp de la psicologia que ens pot ajudar. L'anem a veure? Oh, i tant que sí! Som-hi! Som-hi! Hola, avui gravo aquest vídeo pels llengüaferits, per això vaig amb aquesta samarreta de ratlles, per parlar-vos dels prejudicis. Els prejudicis són creences, i les creences són aquelles afirmacions, idees, generalitzacions que considerem veritats absolutes i que fem servir per interpretar tot el que passa al nostre voltant. Llavors, una creença, qualsevol creença, té molt impacte en la nostra vida, perquè el que pensem o el que interpretem sobre un fet condiciona la manera com ens sentirem. La manera com ens sentim fa que responguem i actuem d'una manera determinada. I la manera com actuem fa que d'aquella situació, d'aquella experiència, no obtinguem un resultat concret. Llavors, cada vegada que detectis un prejudici o una creença limitant, fes aquest exercici, pregunta't què estàs pensant sobre aquella situació, com et fa sentir pensar d'aquella manera, com actues quan et sents d'aquella manera i què n'obtens, quin és el resultat final que acabes obtenint d'aquella situació. Si aquell resultat final no et satisfà, no t'aporta, t'adones que t'incomoda, que condiciona la teva vida, és hora de canviar aquella creença i substituir-la per una altra que t'impulsi i que t'aporti. Llavors, has de fer aquest camí que acabem de fer a la inversa, d'acord? N'has obtingut aquell resultat, doncs t'has de preguntar quin és el resultat que vull obtenir, què és el que vull aconseguir. Quan hagis respost a aquesta pregunta, fas un pas enrere i et preguntes com haig d'actuar, què haig de fer, com m'haig de comportar per obtenir aquest resultat. Quan tinguis la resposta, fas un pas enrere i et preguntes com m'haig de sentir per actuar així, com m'haig de sentir per comportar-me d'aquesta manera. Quan ja sàpigues com t'has de sentir, et fas l'última pregunta, que és què haig de pensar, què m'haig de dir a mi mateixa, com puc interpretar aquesta situació per sentir-me d'aquesta manera. Què m'haig de dir a mi mateixa o a mi mateix per sentir-me així. D'acord, doncs aquesta resposta a aquesta última pregunta serà la nova creença, serà aquella afirmació que en lloc de portar-te aquells resultats que no et satisfan, et portaran aquest altre resultat que sí que t'aporta a la teva vida. Cada vegada que detectis que apareix aquest prejudici o aquesta creença limitant, recorda aquesta altra afirmació i digue-te-la a tu mateix o a tu mateixa. Repeteix-te-la, incorpora-la al teu mapa de creences perquè t'aporti en lloc de que et resti. T'animes a fer aquest exercici? Un petó! Llengüaferits, oi que ha estat molt interessant el que ha explicat la Sazet? Moltíssim, m'ha agradat molt. Sí, i a nivell així de la psicologia general i aplicat a les llengües. Exacte, perquè ella ha parlat de la psicologia, de què podem fer per trencar aquests prejudicis que ens condicionen, no? Ara agafeu tot això tan interessant que ens ha dit, ho apliquem en l'àmbit de la llengua i pensem, quins prejudicis tenim? Sí. O sigui, aquella persona ens sembla que potser ve de fora, que no entén prou bé el català, que té un color de pell diferent, que va vestida d'una determinada manera. Tot això són prejudicis. Sí. Trenquem-los, el que hem de fer és aprendre a parlar català amb tothom, en qualsevol situació. I tant, d'això es tracta, d'anar trencant prejudicis. Exacte. Poc a poc, llengüaferits. Exacte, i anem agafant aquestes pautes que ens ha donat la Sazet i les anem aplicant. D'acord? Oi que sí? Perquè no és fàcil això. No, això s'ha de picar molta pedra, eh? Sí. Doncs Llengua ferits, som-hi. però ràpid.